Hola a tothom, benvinguts i benvingudes una setmana més al Baix Empordà Esports, l'espai de televisió Costa Brava, on repassem l'actualitat esportiva més destacada de la comarca, que aquesta setmana passa per Calonja, on es van arreplegar 1.500 persones per gaudir del Correpoble, però també per Begur, que va celebrar la tercera edició de la Bacanar Trail. A més, avui també visitarem el pavelló d'aquest municipi i el de Palafrugell per presentar-vos un nou projecte esportiu que han posat en marxa des del Consell Comarcal i en el que Televisió Costa Brava hi participem. Així doncs, comencem. Com cada setmana, volem començar fent una petita pinzellada dels resultats més recents dels clubs de futbol de la comarca que competeixen a Lliga Elite i a Primera i a Segona Catalana. El Palamós Club de Futbol s'ha repartit els punts amb el Viladecans després d'empatar a 2 gols en el partit corresponent a la 23a jornada de la Lliga Elite. Els palamosins van obrir la llauna quan només havien passat 16 segons des de l'inici del partit, però la segona part se'ls va complicar amb un gol dels locals que posava el marcador 1-1. Antequera va fer l'1-2 al minut 87 i en temps de descompte Víctor Garcia del Viladecans va aconseguir empatar-los i fer que els equips del Baix Empordà i del Baix Llobregat es repartissin els punts. El Palamós ara ocupa la 13a posició de la taula amb 25 punts. El proper partit serà el diumenge 7 d'abril al camp del Sabadell B, que és el segon classificat de la Lliga. A Primera Catalana, el Begur ha empatat 1-1 contra el Roses. Un gol a pilota parada els ha tornat a condemnar, però a diferència d'altres dies, l'equip no ha baixat els braços i va seguir lluitant fins al final, recompensats per un empat que se'ls va quedar curt. Continuen sent els últims de la classificació i el pròxim partit, passat Setmana Santa, serà al camp del Banyoles. A Segona Catalana, el Torroella ha guanyat 1-0 al Sant Jaume Olot B amb gol de Nil Güell. El Palafrugell també ha guanyat 0-1, en aquest cas al camp de l'Empúria Brava Castelló amb Diana de Marc Romero. El Bellcaire ha empatat a casa amb el Tordera amb resultat de 4-4 amb els encerts dels locals Ángel Josué, Marc Vidal i Òscar Domínguez, que en va fer 2. El Calonja ha perdut 1-0 al camp del Porqueres i el Bisbalenc també ha perdut, en aquest cas 4-3 a Vidreres, en un partit que va acabar amb molta polèmica i que us l'explicarem en uns minuts. En aquest cas, els golejadors del Bisbalenc han sigut Marc Porqueres, Jordi Brases i Aleix Moya. Amb aquests resultats, el Torroella es continua mantenint en la segona posició, el Calonja baixa a la 8a, el Palafrugell puja a la 10a i el Bisbalenc i el Bellcaire es mantenen també en la 15a i la 16a posició. I en bàsquet, el Bisbal Bàsquet s'ha retrobat amb la victòria. Havien perdut la setmana passada a casa, però aquest cap de setmana s'han emportat el derbi gironí a la pista del Salt amb un resultat de 81-88. Un gran tercer quart dels de Carles Rofes, liderats per Xevi Torrent, els va permetre adquirir un avantatge que van saber gestionar fins al final. Els bisbalencs, com veuen, continuen primers a la classificació amb una victòria més que el Mollet i precisament amb el Mollet es veuran les cares en el pròxim enfrontament que tindrà lloc el dia 6 d'abril al pavelló de la Bisbal. I en ciclisme, aquesta setmana, el Massi Baix Ter torna a estar d'enhorabona. I és que els bons resultats de la Susana Pérez a Pontevedra la situen líder de la Copa d'Espanya femenina. La ciclista Susana Pérez de l'equip Massi Baix Ter s'ha situat com a nova líder absoluta de la Copa d'Espanya femenina 2024. La corredora valenciana s'hi ha alçat gràcies al segon lloc obtingut tant en la categoria Elite com en la classificació general aquest diumenge a la tercera prova puntuable celebrada a Pontevedra. Per equips, el conjunt empordanès ha tornat a finalitzar en segon lloc per segona prova consecutiva, només superat per l'Eneicat. El Massi Baix Ter també ha celebrat la primera posició en sub-23 de Paula Blasi, que debutava procedent del filial, l'Academi. La ciclista d'Esplugues de Llobregat ha obtingut el 5è lloc de la general i també el tercer en la classificació de muntanya. A terres gallegues, Susana Pérez ha allargat el seu bon paper a la competició, ja que la setmana anterior a Besain havia assolit el segon lloc de la general i el primer en la categoria Elite. El Gran Premi Ciutat de Pontevedra, en un recorregut per carretera de 88,4 km,
quilòmetres, ha acabat la cursa amb 2 hores, 16 minuts i 8 segons, només 3 segons per darrere de la vencedora, que ha estat Irene Méndez. Amb aquest resultat, la valenciana pren la primera plaça absoluta a Núria Tauler. També destaca de l'equip de Torroella de Montgrí, Ainara Albert, que ha estat setena amb Marta Romance i Ingrid Ruiz. La Copa d'Espanya té 6 proves i la propera i quarta serà el cap de setmana del 8 i 9 de juny a Navarra. Aquest cap de setmana al Baix Empordà ha estat marcat per una gran cursa de la que us hem anat parlant les últimes setmanes. Evidentment, estem parlant del Correpoble. Com sabeu, es va celebrar a Calonja aquest passat dissabte i va reunir 1.500 participants. Molts d'aquests participants han repetit de l'any anterior i, tot i que la competició queda en un segon pla, sí que esperaven que la seva localitat fes un bon paper. Voleu saber qui ha estat el poble que ha aixecat la copa i quin s'ha quedat amb la cullera de fusta? En Joan Parareda us ho explica. Alguns d'ells corrent i altres caminant. 1.500 esportistes han participat en la segona edició del Correpoble Calonja i Sant Antoni, una cursa no competitiva on cada participant representa un equip del Baix Empordà. Tot i aquest esperit festiu, molts d'ells sí que tenien ganes que guanyés el seu poble o ciutat. Intentarem fer-ho bé, a veure si... Però els amics estan ben preparats també. Complicat, però ho farem. Amistat, la veritat, som uns quants, a part de nosaltres. Per la gent que conec i tot això i... La prova han estat 10 quilòmetres amb un recorregut apte per a tothom. L'objectiu del Correpoble és que gent de tota la comarca pugui fer esport. S'ha de dir que no és una competició, encara que es digui corredors, és una festa de l'esport, és una festa que hi poden anar-hi els nens a partir de 12 anys, és una festa familiar i estem molt i molt contents. Tot el circuit ha permès conèixer els racons que amaga Calonja i Sant Antoni. Un dia esplèndid, absolutament favorable per poder córrer, per poder passejar inclús amb els nostres paratges, enmig de les vinyes, enmig dels camps, enmig dels boscos, i és un dia especial que tothom s'ho passarà molt bé. Una segona edició del Correpoble que ha sumat 200 esportistes més que l'any anterior. A més, també ha aconseguit que els que van participar el 2023 hagin volgut repetir. Ja van venir l'any passat. Segona, també. Sí, jo la primera vegada. L'any passat no vaig poder venir amb elles. Sí que vam participar, perquè a més, com que era a Palamós, érem a prop i, bueno, som corredors aficionats i vam pensar que era una bona opció. Sí, vam començar a Palamós perquè ens va agradar molt la iniciativa i no podíem faltar. Per la gent, aquesta és una oportunitat per practicar esport a la comarca, acompanyats d'amics i familiars, on la competició queda en un segon pla. Molt divertit per mi, considero que és una experiència que la gaudeixes molt amb tota la gent i formes part d'un equip. En general, tot el que sigui esport és positiu. Vull dir, tot això sempre m'ha agradat a mi. Tota la part de les vinyes, l'oli, en fi, que la veritat és que és un ambient molt esportiu, molt agradable, i de companyerisme i d'amistat. Dóna gust córrer per aquests paratges i realment, una sensació molt bona. A veure, hi ha gent que s'ha preparat molt i que acabarà corrent. Jo la faré caminant a pas molt ràpid, que també estic entrenada, i tothom farà el que podrà, però venim a disfrutar-ho. Bueno, farem el que podrem. No anem a competir, anem a passar-ho bé. Sí, venim a passar-ho bé. A passar-ho bé i a anar juntes. Sí. Els primers a passar la meta aquest 2024 han estat en Jofre i la Laura, els dos de Calonja i Sant Antoni. El poble guanyador ha estat l'amfitrió, Calonja, mentre que Begur s'ha endut la cullera de fusta. L'any 2025, el Correpoble ja té seu, la Bisbal d'Empordà. Doncs ja ho veieu, el poble guanyador ha estat precisament on s'ha celebrat la segona edició del Correpoble, Calonja i Sant Antoni. De fet, els primers corredors que van completar el recorregut eren d'aquest municipi. En Joan va poder parlar amb el primer noi i amb la primera noia que van arribar a la meta. Doncs nosaltres estem aquí a la zona esportiva de Calonja, on els primers participants del Correpoble ja han arribat a la meta. Nosaltres ens trobem amb el primer noi i la primera noia, per tant parlarem amb ells per saber com ha anat aquest Correpoble.
Primer tenim en Jofre Roca. Jofre, molt bon dia. Bon dia. Com ha anat el Correpoble? Has arribat primer, com t'has sentit durant la prova? Bé, molt bé, una cursa bastant dura, molta pujada, però molt bones sensacions. No sé si l'havies entrenada abans? No, és la primera vegada. I llavors com ha anat? No sé si has participat també, formes part d'algun club, has vingut amb amics? Sí, bueno, jo faig atletisme ja, corro per al Manresa i entreno aquí amb en Pedro Ruiz, aquí a Calonja. I llavors, no sé, quin ha sigut el tram més difícil? Has anat còmode durant tota la cursa o hi ha hagut algun moment una mica més complicat? Bueno, als 500, el primer quilòmetre ja he començat de davant i ja he anat tirant el meu ritme. Sí, no? I això ja és... Quan trobes el teu ritme ja és una mica més senzill tot. Sí, he anat agafant el ritme i anar fent fins al final, i ja està. Molt bon res, moltes felicitats i bueno, suposo ara esperar el premi, no? Sí, moltes gràcies. I també tenim a la Laura Rodríguez, que ha sigut la primera noia. Laura, com ha anat la cursa? Molt bé, la veritat que molt contenta, he disfrutat moltíssim, sense rellotge, sense res, i bueno, bé. No sé si havies reconegut una mica el circuit o també te l'has trobat, has vingut aquí sense saber una mica com aniria? No, la veritat que no, perquè ara visc a Barcelona i bueno, entreno allà. No em sabia el circuit, la veritat. Tu què en penses una mica d'aquestes proves, no? Correpoble coneix tot el Baix Empordà. No sé si ja havies vingut a Palamós o era la primera vegada? Sí, ja havia vingut l'any passat, vaig ser guanyadora i bueno, també molt contenta, però aquest circuit ha sigut més dur. Els dos primers sou de Calonja, no sé si té alguna cosa a veure que hagueu corregut a casa o simplement és que ha sortit així? Bueno, ha sortit així i a més també n'hem entrenat junts a vegades i bueno, bé, molt bé. Doncs res, moltes gràcies, moltes felicitats també per haver guanyat avui el Correpoble. A vosaltres. Doncs com veieu, darrere nostre, corredors i esportistes de tot el Baix Empordà que representen el seu municipi, que ja han acabat aquesta segona edició del Correpoble, que ha reunit 1.300 participants de tot el Baix Empordà. Això va ser el dissabte, però diumenge 500 persones més es van tornar a calçar les bambes per tornar a córrer en aquesta ocasió a la Bacanar Trail, que ha celebrat la seva edició número 3, exhaurint els 500 dorsals que oferien. Els participants podien optar entre dues distàncies de 23 i de 13 quilòmetres, resseguint el litoral i els punts més bonics de la costa de Begur. I és que des de l'organització cada any busquen canviar el recorregut i donar alguna sorpresa als participants. 500 esportistes han participat en la tercera edició de la Bacanar Trail. 170 ho han fet a la cursa de 23 quilòmetres, mentre que la resta han completat la distància de 13. Una cursa que cada any canvia el recorregut i que porta els corredors per tots els racons naturals que té Begur. Clar, aquest any passem, com cada any, que aquest sí que és un punt comú per totes les curses de tots els anys han passat per allà, que és Puigrodó, on tenen una vista a 360 graus i les vistes són molt maques, i també aquest any toquen la zona de Ses Negres, que és reserva marina, i que no hi havíem passat cap any, i també passem arran de costa i és una zona molt espectacular. Bueno, el xulo de la Bacanar és que cada any el circuit és diferent, la ruta és diferent i sempre els paisatges a Begur són espectaculars, o sigui, tot i que avui fa una mica de fred i el dia no és molt clar, però bueno, disfrutar del paisatge i de la gent i l'ambient i passar-ho bé. La sortida per la pujada del Parc de l'Arbreda ja avançava el que venia, entre 600 i 1.000 metres de desnivell positiu resseguint la costa begurenca. El Puig Rodó, els Torradors i la platja del Racó han estat 3 espais compartits per les dues distàncies. La llarga també ha passat per Sa Guàrdia i Sa Tuna, diferents punts del municipi que permeten gaudir del paisatge mentre es fa esport. Jo crec que la disfrutarem i, bueno, anirem amb tot. I l'entorn que ja el conec, que estiu a Joc i Dalt, és molt maco, amb la qual espero veure la platja, la muntanya, els corriols, molt bé, i espero que ens ho passarem molt bé, disfrutarem. I el dia és collonut, o sigui que jo n'he fet més d'asfalt que de muntanya, ella sí. Jo sí que soc corredora habitual, una mica més llargues, però sí. Avui els corredors tenen unes grans vistes on podran gaudir del nostre territori. Sé que ahir ja hi havia molta gent aquí fent acampada i tal per poder venir de lluny, perquè hi ha corredors que venen de lluny per participar en aquesta prova esportiva que es fa aquí a Begur. A banda de les modificacions que la cursa fa cada any, el recorregut també amaga alguna sorpresa divertida pels corredors. Aniran trobant cartells, rètols una mica simpàtics i també ja trobaran una parada de fira on pescaran uns aneguets i allà poden treure premis i hi ha una mica de parafernàlia, això. Per aquest 2024, la Bacanar ha tancat inscripcions en 500 corredors per garantir una bona qualitat de la cursa. És una prova jove a Begur que manté participants del primer any, al mateix temps que cada edició suma cares noves que volen descobrir territori begurenc.
I de tots aquests participants, pel que fa als guanyadors, del recorregut de 23 quilòmetres, els guanyadors masculins han estat Alberto García, Diego Arroyo i Eduard Baquer, i les femenines, l'Anna Tarasova, la Jenny Arasil i l'Alba Figueres. Pel que fa a les classificacions del recorregut dels 13 quilòmetres, el podi masculí ha estat format per Joel Vila, Jordi Roura i Rajib Marroig, i el podi femení per Rosa Maria Nieto, Carla Miquel i Maria Sabrià. I el que volem fer ara és oferir-vos un petit vídeo que han publicat a les xarxes socials de la Bacanar Trail que els va gravar Giro Elich amb dron. El SAI del Consell Comarcal del Baix Empordà ha iniciat un projecte per donar llum a algunes de les situacions de LGTBI-fòbia que es poden viure en el món de l'esport. El projecte constarà, entre altres accions que encara s'estan treballant, d'unes càpsules audiovisuals per exposar aquests tipus de situacions a les xarxes socials. Televisió Costa Brava estem participant en la gravació d'aquestes càpsules i el que farem ara és anar fins a Begur, que és un dels municipis que té un club que hi participa. Allà, per donar-nos més detalls d'aquest projecte, hi tenim en Marc Marquès. Marc, molt bon vespre. Marc, explica'ns. Bon vespre. Doncs sí, Laia, com comentaves, es tracta d'un projecte que ha impulsat el Consell Comarcal del Baix Empordà amb la col·laboració de diversos clubs esportius de tota la comarca que s'han adherit en el projecte. Ara ens acompanya, com podeu veure, ens trobem en el pavelló poliesportiu del Begur i ens acompanya l'Eli Soler, la tècnica d'aquest projecte. Bona tarda, Eli. Bona tarda. Ens podries explicar una mica en què consisteix aquest projecte? Sí, per desplegar el Pla Comarcal de la diversitat afectiva, sexual i de gènere que tenim aquí al Baix Empordà, hem pensat una sèrie d'accions, pensant sobretot en públic jove, adolescent, que al final és el que està més implicat, per prevenir tot el tema de la LGTB-fòbia a l'esport, que és molt més imperant del que ens pensem. Aleshores hem seleccionat diferents clubs esportius de diferents esports de diferents municipis de la comarca i sortirà una campanya audiovisual on també hi ha una feina preventiva amb cada club i amb aquestes persones joves. I coneixem exactament quins clubs s'han adherit en el projecte? Tenim clubs de diferents esports. Tenim des de bàsquet, tenim handbol, tenim futbol masculí, futbol femení, però també tenim rem, també tenim circ, patinatge. Hem mirat que no hi hagi només esport típic de pilota i d'equip, sinó que tenim esport una mica diversificant el que és l'esport i al final tota la comarca, que és molt variada. Clar, i per tant, quines són aquelles accions exactes que portareu a terme? El que estem fent és gravar una sèrie de reels amb les persones joves de cada equip. En aquest reel representem com situacions reals que hem recollit que passen de sexisme o de LGTB-fòbia en els entorns esportius. I aleshores, al representar aquestes accions, el que volem fer és visibilitzar-les a les xarxes perquè la gent les sàpiga identificar i reivindicar en positiu, amb una frase en positiu, fer aquesta prevenció que l'esport sigui inclusiu per totes les persones. Molt bé, doncs esperem que vagi molt bé el projecte i que tiri endavant. Doncs ara anem a veure una mica l'opinió des de dins. Què en pensen els jugadors i les jugadores de l'equip tant femení com masculí del poliesportiu de Begur? Estem amb en Pau i l'Ariadna. Què en penseu del projecte? Com el valoreu? Jo m'he sentit molt còmode gravant
el vídeo i crec que és una molt bona iniciativa, ja que aquí en aquest club jo no he viscut cap situació d'aquestes, però sí que sé que passa en altres clubs. I en el teu cas, Ariadna? Bueno, una mica el mateix que en Pau, la veritat, molt bé per tenir la iniciativa de fer això i considero que tenim un club molt familiar, podríem dir, que per sort les meves companyes que jo sàpiga cap ha patit cap mena d'aquest tipus, però la veritat és que trobo necessari que es faci. I us heu passat bé, doncs, gravant a l'espot? Sí, molt. Doncs ara ens acompanya la Sandra Herrera, entrenadora de l'equip tant femení com masculí. Sandra, et volia preguntar què en penseu del projecte i com el valoreu? El valorem molt positivament. Nosaltres són els valors que volem transmetre als nostres jugadors i jugadores i que vingui gent d'exterior a fer que aquests valors són igual que el que nosaltres volem representar i ens expliquin coses, sempre és d'agrair. I heu patit alguna situació de discriminació o sexisme a l'equip? Per sort, aquí en el bàsquet ha sigut tot el contrari. Han anat a nosaltres en temes que poder a casa els hi costava i nosaltres els hem donat l'impuls perquè ho poguessin fer. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Sandra. I ja ho veieu, l'equip de tant femení com masculí del poliesportiu de Begur tracten el tema del sexisme en l'esport. Ara bé, en el club d'handbol del Palafrugell, quin és el tema que tracten, Nerea? Doncs efectivament, Marc, nosaltres hem vingut fins a la pista on entrena el Club Handbol Garbí perquè ells tracten el mateix projecte del Consell Comarcal del Baix Empordà des del punt de vista contra la LGTBI-fòbia. I nosaltres parlarem amb dues de les seves jugadores, la Rita i la Lucía. Hola, noies. Hola. Expliqueu una mica, quina opineu del projecte? Què us ha semblat? Doncs molt interessant i jo penso que és molt inclusiu perquè engloba a tots els col·lectius de la gent i ho trobo molt interessant. I tu, Lucía? Jo penso que aquest projecte el recomanaria a tots els clubs, sobretot perquè és molt profitós i a mi la veritat és que m'ha agradat molt fer-ho i m'ha semblat superinteressant. El que deies, t'ha agradat molt fer-ho, venim de gravar aquestes càpsules de vídeo. Com us ha semblat l'experiència de que formeu part de la gravació d'aquestes càpsules de vídeo i us hagin trucat a vosaltres per fer-ho? Doncs molt divertida, la veritat, i també estem molt agraïdes perquè ens ha agradat molt formar part d'aquest projecte. Sí, penso el mateix, que estem molt contentes i això és un orgull poder formar part d'aquests tipus de projecte que inclouen a tothom. D'altra banda, no sé si coneixeu algun cas o en el vostre club hi ha hagut algun cas contra la LGTBI-fòbia que hagueu hagut d'actuar o si sabeu d'algun club que sí que ho ha patit. No sé quina és la situació en el vostre club. En el nostre club s'ha de dir que som molt equitatius, sempre mirem d'incloure tothom, de no faltar respecte i doncs penso que des de nosaltres no hem tingut mai aquestes faltes de respecte. Sí, la veritat és que som un club molt inclusiu i que des de la directiva del club procuren que ja des de ben petits ens inculquin uns valors de respectar tots i que tots som iguals, no importa la nostra orientació sexual o qualsevol cosa d'aquestes. Doncs ara volem parlar amb en José Yepez, que és tècnic d'Igualtat i Feminismes de l'Espai LGTBI de Palafrugell. Hola, José. Hola. Anem a parlar una miqueta del projecte. Hem fet aquestes càpsules de vídeo. Vull que m'expliquis quina és la intenció de la creació d'aquestes càpsules. Aquestes càpsules tenen la intenció de servir per visibilitzar situacions que encara, malauradament, es troben molt normalitzades en el món de l'esport. Situacions que tenen a veure amb el masclisme, la LGTBI-fòbia i el racisme. La idea és que les persones que vegin aquestes càpsules puguin identificar millor aquestes situacions, perquè no són una altra cosa que una manifestació més d'un sistema desigual, i que vegin també que hi ha una resposta col·lectiva. És important que no sigui la pròpia persona només en solitari que hagi de respondre a les situacions, sinó que sigui l'equip, que siguin les grades, que sigui el món esportiu que respongui, perquè també és una manera de donar recolzament i tenir una tolerància zero davant situacions de discriminació al final. A més, entenem que la intenció de fer-ho a través de xarxes socials és perquè arribi a tot aquest públic jove que s'està educant, no? Exacte. Té aquesta intenció d'arribar també al públic jove, però també no només, sinó també a persones educadores, perquè s'enviarà a xarxes socials, però també per aplicacions de missatgeria com és WhatsApp, per facilitar aquest compartir ràpid. Ja sabem, per exemple, que vídeos molt llargs no acaben funcionant gaire bé en el sentit de donar un missatge curt i directe. Llavors, càpsules d'aquest estil facilitaran que es puguin veure més fàcil.
Doncs, José, moltes gràcies i espero que ens continueu informant de com avança el projecte, que sabem que tindrà una conclusió una mica més gran que no avançarem, Sí, no? no ho avançarem encara. Però estem en contacte i des de Televisió Costa Brava farem més informació pel públic. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I Laia, tu que estàs des del programa d'esports, dir-te que ja sabem que l'esport engloba també respecte i engloba moltes més coses que hem de divulgar, com està fent aquest projecte del Consell Comarcal del Baix Empordà. Així que, si et sembla, ho deixem aquí. Ja heu vist que hem gravat totes aquestes càpsules de vídeo i que veurem molt de material, però fins aquí podem parlar ara, així que ara et toca a tu investigar una miqueta més també sobre el tema. Moltes gràcies, Nerea, i també moltes gràcies a en Marc per apropar-nos a aquest projecte del que us anirem donant més informació en les pròximes setmanes. I Nerea, t'agafo la paraula de continuar investigant i donant veu a aquestes situacions que no s'haurien de produir. I precisament avui la Nerea i en Marc parlaven de respecte en situacions d'igualtat i també de LGTBI-fòbia, però en l'esport en molts casos també es pateixen situacions de racisme. Aquest mateix cap de setmana el capità de l'Atlètic bisbalenc de la segona catalana n'ha patit una. El que explica és que després d'ell dir al cos tècnic rival que no pintaven res a la banqueta del bisbalenc, el van respondre dient-li que ell no pinta res en aquest país. Li hem demanat a en Bolai si ens podia explicar el que va viure i ens ha enviat un missatge d'àudio explicant la situació. L'escoltem. El que va passar és que ens van fer un gol a l'últim minut del partit i a partir arrel d'això hi va haver uns conflictes a les banquetes. Tinc entès perquè ells van anar a celebrar el gol a la nostra banqueta. Jo no sé si això és veritat, però sí sé que tots els fets van ser a davant de la nostra banqueta. I va ser quan jo em vaig dirigir al seu entrenador i li vaig dir que fotés el camp de la nostra banqueta perquè ell no pintava res allà. I va ser quan ell em va contestar a mi que jo sí que no pintava, i com acaba la frase, que jo no la diré perquè realment crec que pinto el mateix que tothom a qualsevol part del planeta i ja està. Aquesta frase la va acompanyar amb un adjectiu que tampoc em sento identificat, però realment no li vaig donar importància al comentari perquè opino que en els moments que una persona està en estat de nervis elevat és capaç de dir coses que ni sent ni pensa. I jo, sincerament, l'única cosa que li vaig dir va ser que, evidentment, ara ho explico i sona tot molt suau, però en moments de tensió molt elevats. I li vaig dir que quan s'acabés el partit que m'ho repetís a la cara i que jo li explicaria a veure quin és el seu problema i quin és el meu i que ja ens entendríem. Però evidentment era amb un to, no era amigable el meu to. Però no és que no fos amigable pel comentari que em va fer. No era amigable perquè hi havia molta tensió. De seguit d'això es va acabar el partit. Llavors jo el vaig buscar perquè jo volia parlar amb ell, però ell jo no el vaig trobar. I hi havia la policia allà i vaig veure que la policia parlava amb el pare d'un dels meus companys que estava intentant parlar, entendre, hòstia, el pobre nano li han fet aquest comentari i no s'hi pot fer res. És igual. Jo em vaig dirigir als àrbits per comentar-los el que m'havien dit i si es podia fer constància del que se m'havia dit i em van dir que com que ells no ho havien sentit no ho podien apuntar. Respecto i entenc que els àrbits no puguin apuntar a les actes comentaris que no han sentit perquè ho entenc, però crec que s'ha de trobar una solució perquè és evident que cap persona és com fotre-li un cop de colze a un jugador. Jo no li fotré un cop de colze a un jugador davant del línier si sé que si el línier em veu m'expulsaran. Doncs és evident. I s'hauria de buscar una solució o unes altres maneres. No sé quina és. I respecte al que em va dir aquella persona, jo sincerament no sento que aquesta persona m'ho hagi dit per ofendre'm, o no sento que aquesta persona ho hagi dit perquè realment sigui una persona amb caràcter xenòfob o ho sigui. Penso que estàvem en un moment d'alta tensió i el que va dir ni ho sent ni ho pensa. Però a mi realment el que em va fer sentir molt malament és que un cop acabessin els fets, un cop jo dutxat, sigués jo el dolent de la pel·li.
Jo vaig sortir, hi havia tot un cordó policial d'uns 15 o 20 policies i jo era el culpable de que ells estiguessin allà. Jo vaig demanar que volia parlar amb aquest individu perquè m'expliqui per què m'ha dit el que m'ha dit, i estic segur que ens haguéssim acabat donant la mà i ens haguéssim entès, i segurament no s'hagués anat de mare com se n'ha anat ara, i ell hagués sigut capaç de dir mira, m'he equivocat, o hòstia, no sé ni què he dit això, hòstia, ho sento, no t'ho agafis com a res personal, et demano disculpes. I no em van deixar, encara em vaig haver de sentir comentaris de que jo em sé totes les lleis, de que jo sóc molt espavilat, de que ells estan allà per culpa meva, quan realment crec que jo, si hi ha imatges, jo no participo en els inicis d'aquest conflicte. Jo, quan el conflicte ha començat i perdura, és quan jo apareixo i li dic que foti el camp. De males maneres, li dic que foti el camp. I arrel d'això, jo sóc el culpable que hagin hagut de venir 20 policies al camp de futbol i encara haig de marxar del camp amb cap jagut de que jo he fet alguna cosa dolent. I crec que ser negre no és res dolent. Jo sóc negre des del dia que vaig néixer, moriré negre i estic molt i molt orgullós de ser negre. I realment la gent que m'envolta em coneix i sap quina és la meva opinió sobre aquest tema. Jo ho respecto tot, crec que hi ha d'haver tot tipus de gent. Repeteixo, insisteixo en que penso que aquesta persona no és així, simplement penso que estava molt nerviós. Però m'hagués agradat que aquesta persona hagués pogut tenir una conversació amb ell i ens haguéssim donat les mans, perquè al final es tracta de futbol. I si realment hagués parlat amb ell i m'hagués dit no, Guita, jo sóc així, jo de veritat que li hagués dit hòstia, et felicito perquè ho ets de veritat, perquè m'ho estàs dient a la cara, xapó, però que sàpigues que jo no tinc res que tu no puguis. Si tu no tens res que jo no tingui. Al final som persones per igual i crec que ens hem de respectar per igual i ja està. No sé. És que no sé què més dir-te. Després d'això m'he sentit molt recolzat pels meus companys des del mateix moment, recolzat amb llàgrimes i sense llàgrimes, amb missatges, amb propostes, i jo no sóc responsable de cap text que s'hagi penjat a les xarxes socials, perquè jo no he dit a ningú que pengi res. La gent al final s'ha reivindicat perquè han vist el dolor que s'ha pogut generar o perquè han vist que no és just el que ha passat. I ja està. I jo vaig fer una carta, la vaig publicar perquè tenia ganes d'expressar, tenia ganes que la gent sabés la meva opinió sobre el tema. M'he sentit que durant moltes hores era com el centre d'atenció, com si jo realment estigués supermalament o superenfonsat perquè s'han fotut amb la meva ètnia, i realment estic fotut, no que s'hagin fotut amb la meva ètnia, sinó estic fotut de saber que quan es fotin amb la meva ètnia, la culpa serà meva. I això crec que és bastant irònic. I res més. He pogut tenir contacte amb aquesta persona, però no hem arribat a un acord degut a que aquesta persona es nega a haver fet aquest comentari i al mateix moment diu que l'ha fet però que no el va fer amb aquest ànim. Però bueno, jo no li tinc res en contra ni en ell, per res del món voldria declarar la guerra en ell ni declarar guerra entre bisbalencs i gent de Vidreres. Crec que és futbol i que hauria de quedar en el futbol. És més, tot el conflicte que hi va haver no hauria d'haver succeït i a mi personalment em sap molt de greu, però no hi puc fer res. Des d'aquí volem agrair a en Bulai que ens hagi explicat la situació que va patir i també enviar-li tot el nostre suport.
I encara parlant de respecte i d'inclusió al món esportiu, si hi ha un projecte de futbol base que porta aquestes dues vessants per bandera, aquest és el MIC Futbol, que enguany tindrà lloc des d'aquest dimecres 27 de març fins aquest diumenge 31. I dins d'aquesta competició, a més, es tornarà a celebrar el MIC Integra, una competició adaptada per a persones amb discapacitat que tornarà a tenir presència baix-empordanesa. Tot preparat per donar inici a una nova edició del torneig internacional de futbol base MIC Futbol, que enguany viurà la seva edició més multitudinària, amb 412 equips d'una quarantena de països dels 5 continents que jugaran 1.012 partits a 40 municipis de les comarques gironines. La competició estarà present a més camps que mai, en un total de 56, i tindrà lloc des del 27 al 31 d'aquest mes de març, coincidint una vegada més amb les dates de la Setmana Santa. Al Baix Empordà, en concret, es podran viure partits del MIC 2024 al llarg de tota la setmana als camps de futbol de Begur, Calonge i Sant Antoni, Castell-Platja d'Aro, de la Bisbal d'Empordà, Monells, Mont-ras, Palafrugell, Pals, Sant Feliu de Guíxols, Santa Cristina d'Aro i Torroella de Montgrí, a banda de l'estadi municipal Palamós Costa Brava, que acollirà les finals. Els més de 8.000 jugadors i jugadores que hi participaran es repartiran en 9 categories depenent de la seva edat. D'altra banda, el MIC Integra aquest any arriba a la seva 10a edició i ho farà amb un format especial. Es jugarà el dissabte 30 de març a Vidreres i durant tota la jornada es disputarà un campionat de futbol adaptat en què nois i noies que hi participen mostren que la il·lusió, la passió i l'esforç poden guanyar a qualsevol discapacitat. Els jugadors i jugadores ja estan comptant els dies per poder-hi participar. Estan esperant el MIC Integra per Setmana Santa i seguim igual. La motivació que tenen és la mateixa, estan contents i segueixen amb la mateixa il·lusió que el primer dia que van venir. La veritat que són uns dies bastant importants per ells perquè tenen l'opció de poder no només de dir vaig a entrenar i prou, vaig a demostrar, vaig a veure el que en Marc ens ha dit, vull dir que la il·lusió és la mateixa. Saben a el que van, anem a passar-ho bé, anem a jugar i anem a veure què és el que passa. La gran novetat del MIC Integra aquest 2024 és que per primera vegada les finals es traslladaran a Palamós. I d'altra banda, també s'ha anunciat que l'estadi Palamós Costa Brava, a banda d'acollir partits del Degà, del Cornellà i també del MIC, també serà l'escenari d'un partit de la selecció catalana femenina. Això passarà el pròxim 7 d'abril i les catalanes jugaran contra el Paraguai. L'enfrontament serà la cirereta que culminarà amb els actes i les activitats que s'han anat organitzant al llarg d'aquest any per celebrar el 125è aniversari del Palamós Club de Futbol. I això és tot per avui. Amb aquest últim apunt arribem al final del Baix Empordà Esports i també de l'informatiu. Moltíssimes gràcies per seguir-nos una setmana més i ens retrobem passat Setmana Santa. Adéu-siau. Amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya.